El procés d'infiltració per el qual l'aigua s'introduix a les capes edàfiques és fonamental per a entendre el cicle hidrològic i també per a conèixer com es produeixen les inundacions, la generació d'escorrentia i el magatzemament d'aigua al sòl. L'aigua que penetra en el sòl és fonamental per a explicar els creixements dels boscos, per a entendre la producció agrícola i també per a previndre riscos com inundacions o moviments en massa. El procés d'infiltració es produeix al sòl. El sòl és aquella capa superficial que es troba entre l'atmosfera i el rocam, en la qual tenim activitat biològica, matèria mineral, matèria orgànica, aire i aigua. No cal confundir el procés d'infiltració amb el de percolació, que és el que es produeix al rocam i que, per tant, les seves condicions són completament diferents. El procés d'infiltració es caracteritza per tindre dos mecanismes bàsics. El primer d'ells és el flux de l'aigua en la matriu del sòl, és a dir, reblint cada un dels pors del sòl. Un altre dels processos que actua és el flux en els macropors, és a dir, en les escletxes, en els pors que han deixat les arrels mortes o fins i tot aquells que han fet la fauna al sòl. Tot això determinarà que tinguem un procés que és en ocasions molt lent a la matriu del sòl i en altres ocasions que és molt ràpid als macropors. El procés d'infiltració es basa en l'intercanvi de l'aigua que procedeix de l'atmosfera amb l'aire que tenim dins del sòl. I aquest intercanvi en alguns sòls nus provoca que l'aire quedi entrampat i no pugui eixir del sòl i, per tant, l'aigua no pugui entrar. Per això va ser molt important que el sòl estigui cobert de vegetació i presenti una topografia que no sigui plana o completament compactada. Per a mesurar el procés d'infiltració hi ha diferents mètodes. El més popular, el més antic i el més utilitzat és el que denominem infiltròmetre de cilindre. És un xocotet cilindre que pot ser de diferents tamanys, depèn de la zona on estem. Habitualment en les zones forestals són més menuts i en les zones agrícoles poden ser més grans perquè està a l'abast de l'aigua i perquè tenim zones planes. I el que fem és insertar-lo en el sòl i una vegada col·locat, el que fem és omplir-lo d'aigua i iniciar la mesura i al llarg del següent minut, a més de comprovar que funciona l'instrument, anem a mesurar, quan passa un minut exacte, quina ha sigut l'aigua que s'ha infiltrat. La forma de mesurar-la serà a partir d'una simple regla en la que mesurarem la profunditat cada minut. Cada vegada que mesurem el temps, haurem d'indicar escrivint la quantitat d'aigua que s'ha infiltrat, en mil·límetres de profunditat. Si la infiltració és molt baixa i no es pot medir, cada minut ho farem cada 3 o cada 5 minuts. En algunes ocasions, la capacitat d'infiltració és molt baixa i n'hi ha qui fins i tot allargarà més temps. N'hi ha altres mètodes. Un dels últims que hem estat utilitzant és un que permeteix mesurar la infiltració en diferents pressions atmosfèriques, no sols la pressió natural, que és com es produeix en l'infiltròmetre de cilindre, sinó que també ho podem fer regulant la pressió en la qual es produeix. Això és el minidisc infiltròmetre o infiltròmetre de minidisc, que el que permet és mesurar en detall el procés d'infiltració. Altres mesures es poden fer amb simuladors de pluja, amb la inundació dels camps, si coneguem el cabal, ja sigui una inundació total del camp o per mig de cavallons. Tot això ens permetrà conèixer els dos factors principals, que és el temps i l'aigua infiltrada. I d'ahí coneixerem la tassa d'infiltració. Una vegada tenim les dades en la nostra llibreta, per minuts i per quantitat d'infiltració en mil·límetres,
el que haguem de fer és passar-les a una fulla de càlcul on podrem fer càlculs de les mitjanes, de la tendència de la infiltració i també podrem fer gràfics. És fonamental que mostrem en els nostres tractament estadístic i en els gràfics la tendència decreixent de la curva d'infiltració. Això es produeix perquè al principi hi ha molts poros que permeteixen una alta infiltració, mentre que quan passa el temps, aquests poros s'omplin i va quedar molt poc d'espai per a que traspassi l'aigua. Al final tindrem el que es denomina tassa d'infiltració final estable o conductivitat hidràulica saturada, que és quan el sòl ja està completament saturat i això es permet el pas d'una xicoteta quantitat d'aigua. En alguns casos, n'hi ha sòls que responen de forma contrària. És el que denominem sòls hidrofòbics o sòls repel·lents. Es produeix en moltes zones forestals on hi ha substàncies que aporten la vegetació, com els olis essencials de plantes com el romer, i també per la quantitat de matèria orgànica que acumulen els sòls forestals. D'aquesta forma, tindrem tasses d'infiltració que augmentaran en el temps perquè al principi la repel·lència no permeteix que l'aigua s'infiltri. Això es pot mesurar també per mig de l'ús d'una xocoteta gota d'aigua que depositarem sobre el sòl i ens indicarà el temps que tarda en infiltrar-se. Les mateixes mesures que fem al treball de camp per a caracteritzar els sòls i la seva infiltració les podem dur també al laboratori. Un exemple són la presa de mostres en blocs que ens permetiran fer mesures repetitives de molta precisió en el laboratori. És el cas de l'infiltròmetre de minidisc en aquests moments. També n'hi ha altres mesures que es poden realitzar al laboratori que sempre es donen més detall, més precisió, capacitat de repetició en diferents condicions, no? Per exemple, diferents humitats. Una d'aquestes mesures és mesurar la hidrofòbia, la repel·lència que alguns sòls mostren. Tenim una gamma de sòls que venen des de terres de tarongerals, terres dedicades al cultiu de la vinya, terres de zones forestals i fins i tot algunes que han sofrit algun incendi forestal. La forma de mesurar-ho és col·locar una gota sobre el sòl i veure el temps que tarda en infiltrar-se. Com veiem, alguns sòls tenen una alta capacitat d'infiltració en el qual la gota no arriba a estar mai present a la vista nostra. És a dir, el seu temps és menor a un segon. En canvi, en altres casos, la gota comença a formar-se i s'infiltra a poc a poc. És el cas, en aquest cas, per exemple, d'un sòl d'un coscollar, com el que tenim ací, en el que la gota es manté prou de temps present, habitualment és entre 10 i 20 segons, fins que s'acaba infiltrant. Si el sòl s'ha cremat, la situació canvia i les cendres fan que el sòl siga més hidrofílic, és a dir, que accepti millor l'aigua mentre les cendres estiguin presents. Els casos en què trobem el major nivell de repel·lència està en aquells sòls que tenen alta quantitat de matèria orgànica i aquells que tenen espècies com el pi, Pinus alepensis, que el que produeixen és unes substàncies al sòl que són repel·lents. I això farà que la gota es mantinga molt de temps en superfície, indicant-nos que el sòl està tenint una baixa capacitat d'infiltració. El procés d'infiltració està altament determinat per alguns factors. El primer d'ells, sense dubte, és la vegetació. La vegetació influeix clarament perquè produeix en el sòl la formació de macropors, bàsicament a partir de les arrels que queden mortes després de desaparèixer les plantes. La vegetació també redueix l'impacte de les gotes de pluja i la compactació del sòl. Per tant, afavoreix que tinguem un sòl cobert, amb matèria orgànica i amb molts poros. Hi ha un altre factor important per a la infiltració, que és la textura del sòl. Sòls que són arenosos sempre tenen majors tasses d'infiltració que sòls, per exemple, que són argilencs i que, per tant, se saturen molt ràpidament. La matèria orgànica és un factor rellevant
I tots tres que he comentat es veuen afectats, sense dubte, per l'acció humana. L'activitat humana determina quina vegetació tenim, quina és l'estructura i textura del sòl i la quantitat de matèria orgànica. Tot això fa que les accions humanes, ja siga en zones forestals, per mitjans de la desforestació, incendis forestals, tales discriminades, o la gestió agrícola, amb el llaurat, en l'ús d'herbicides o en el no laboreig, van a determinar quines són les tasses d'infiltració. Per tant, l'acció humana és definitiva en l'ús de sòls i, conseqüentment, en la infiltració final que van a tindre aquests sòls.